L'antifeixisme és denunciar les relacions de poder, estafes i explotacions que provoca el capitalisme a la nostra comarca. L'antifeixisme és eixamplar les xarxes de solidaritat i suport mutu entre els nostres barris i pobles. L'antifeixisme és col·laborar i cooperar amb les organitzacions solidàries i anticapitalistes del nostre entorn i del món. L'antifeixisme és combatre la misèria i la pobresa a la que ens aboca un capitalisme en estat vegetatiu que destrossa la vida de les capes més vulnerables de la societat. L'antifeixisme és estimar com volem des del respecte i la diversitat, estimar a qui estima la vida i aprendre conjuntament a defensar-nos dels monstres que la volen destruir. L'antifeixisme és donar a conèixer les alternatives econòmiques i culturals organitzades des de baix. Estimar la terra on hem nascut. Creixem, vivim i estimem, front a qui trau negoci d'ella i ens la vol arrabassar. Antifeixisme és defensar la nostra llengua i les nostres expressions culturals front a qui les vol fer desaparèixer. Antifeixisme és recuperar la història de les nostres avantpassades, perseguides, exiliades o assassinades per la dictadura front a qui ens vol dòcils i desmemoriades. L'antifeixisme és donar suport econòmic i social al xicotet comerç dels nostres pobles front a la cada vegada més omnipresència de les multinacionals. L'antifeixisme és aprendre a acollir tothom a casa nostra, posar en comú les nostres diversitats per conviure en pau, respecte i llibertat. L'antifeixisme és solidaritzar-nos amb qui pateix les injustícies d'aquest sistema i amb qui lluita des del seu racó del planeta per acabar amb elles. L'antifeixisme és aprendre a deconstruir i deconstruir-nos els tics racistes, masclistes i d'altres fòbies i dinàmiques tòxiques que tenim interioritzades per culpa del capitalisme. L'antifeixisme és solidaritat, respecte, estima, pilars bàsics per als ciments de qualsevol societat sana i justa. L'antifeixisme és anticapitalisme, feminisme, ecologisme, socialisme. L'antifeixisme és un estil de vida. Per tant, des del col·lectiu antifeixista de la Safor, lluitem per un món i per una vida que mereixca la pena ser viscuda.